savi. Un dia, en despertar-se, el ruc va dir: vull aprendre a llegir. Si els savis, per ser savis, fan això, també vull ser savi jo. I, sense més raons, se n'anà dret al mestre de minyons. Bon dia, senyor mestre. Ja em té aquí. Vull aprendre a llegir. El mestre li va dir: molt ben pensat, n'aprendràs si ets aplicat. I li posà al davant un cartipàs ple de lletres com el nas. Al revés. Aquesta que aquí veus i que està al mig, la teulada d'un convent, és la primera